bona vesprada i benvinguts als Premis Lletraferit, que enguany no es diuen de Sant Joan, saps? Pel que siga, no? Es veu que al canviar la data tampoc hem trobat cap altre sant que ens convencerà més per a batejar-los o perquè directament ja estem perdent la fe. Saps el que vull dir-te? Siga com siga, ho hem deixat així. Premis Lletraferit. I ja. Benvinguts als tercers Premis Lletraferit en nom de València Plaza, la revista Lletraferit i l'editorial de llibres La Drassana. Hem de reconèixer que aquesta pandèmia s'ha pillat una miqueta desubicats, no? Com si fos això un examen d'estos sorpresa d'última hora que no has estudiat i no saps per on pegar. Jo m'imagino els governants de tots els països ahí davant d'aquest examen. Pregunta, 2 puntos. ¿Cómo se resuelve una pandemia mundial? I ahí comencen a posar-se tots nerviosets, a mirar-se de reull els uns als altres. I què passa? I que com el del teu costat tampoc ha estudiat massa, al final acaben suspenent tots. Això vos ho pot explicar molt bé el senyor Marçà, que com a professor sap del que parle, no? Esta situació tan complicada ha afectat a molts sectors que s'han vist molt perjudicats, però ha hagut altres que li han tret molt de partit. Ah, sí. I ahí estaven els editors, que ho pensaven però no ho dien. Ara quan ens tanquen, sí. Ara si ens tanquen la gent començarà a vinga a llegir i a comprar llibres de manera massiva i les vendes de llibres es dispararan i tot començarà. Sí. Però què vos penseu? Que estem en el Renaixement, per favor? Estem en el segle XXI i així la gent sols vol fer que rebosteria per a penjar fotografies en l'Instagram, posant hashtag coixinet ahí, pan de masa madre con semillas del lino i de chia. La gent sols vol veure sèries de Netflix, l'Alqueria Blanca com a molt, i l'únic paper que s'ha venut ha sigut el paper del vàter. És que de veritat, això ens demostra que moltes vegades les expectatives no corresponen amb la realitat. I això ho hem de pensar bé, perquè quina història, com li contarem la història a les noves generacions que vindran? Què li contarem? Jo m'ho imagino, ja que aprofitant que tenim així el cronista de la ciutat, de València, sí. Jo m'imagino una cosa així. Podries, per favor, posar-me una musiqueta emotiva? València és la tierra... Un puntet menys emotiva. A veure... El molt honorable president, amb l'armadura de Jaume I, damunt d'un cavall i sobre la muntanyeta que des d'aleshores porta el seu nom. Veu com tanquen les portes de les muralles de la ciutat de València. Sols es senten el cant dels ocells, mentre la suau brisa salada de la mar Mediterrània acarona el seu rostre imperturbable. Mentrestant, en un altre indret del país, un druida ancestral i mestre paeller, Josep Piera, des del seu amagatall secret de la cova del Parpalló i armat amb una cullera de fusta, comença a fer el seu ritual de moure el garrofó amb el foc purificador de la llenya de taronger. I amb l'heroica resistència aconseguirem derrotar el virus. Podria ser una cosa, tu dis-li, més realista o menys èpica, no? I seria així. Un ciutadà anònim, és a dir, qualsevol de nosaltres, i així en aquest cas no ens faria falta cap cronista de la ciutat, un altre més que se n'aniria a l'atur, benvingut. Estaria confinat dins de sa casa teletreballant, no? Que li diuen ara.
amb els pantalons del pijama posats, per descomptat, fent videoconferències tot el dia, mentre els seus fills boten pel sofà i redolen per terra, i es barallaria tots els dies ahir amb la seva parella per a veure qui treu a passejar el gos o qui va a comprar a Mercadona. I l'única brisa que li arribaria a la cara seria la del seu propi alè, i esperem que no hagi menjat ceba, i la de l'olor a desinfectant i gel hidroalcohòlic. El druida, dis-li druida, o dis-li en este cas el rider, vindria en bicicleta a portar-li totes les burgers, les pizzas i totes les cochinaes que t'imagines, no? I espaterrat ahir en el sofà, amb 10 quilos de més. Esperaria, simplement esperaria, a que algú fera alguna cosa per a que el virus se n'anara. I ja estaria. Ai, no sé vosaltres, però jo no veig color. Vosaltres podeu triar, si voleu, un prospecte d'un medicament amb totes les seues contraindicacions o un bon relat. I per això és important que existisquen estos premis Lletra Ferit, perquè les millors històries estan als llibres. Moltíssimes gràcies per vindre. I ara demanem la presència a l'escenari del membre de la revista Lletra Ferit i l'editorial de llibres de la Drassana, Felip Bens. Gràcies, bona nit, amigues, amics. En la tercera ona, llibre publicat en 1979, Alvin Toffler destriava la història humana, grosso modo, en 3 grans períodes marcats, respectivament per la revolució agrícola, la industrial i la tecnològica, reforçada per la globalització. Durant molt de temps hem pensat que aquesta globalització tenia una caent perniciosa, la del mercat únic, la producció en sèrie i la competitivitat feroce que acabaria paulatinament en l'artesania, els oficis especialitzats i, en definitiva, en el treball ben fet i acurat. I això, per descomptat, també afectaria a l'àmbit de la cultura. Nosaltres som Drassana i la divisa que ens dona llum des d'aquell 2014 en què m'emprenguérem esta via és, literalment, fer llibres de la mateixa forma que en les drassanes medievals es construïen vaixells, fruint del procés i cuidant cada detall. Així resa en la portada de la nostra pàgina web, baix d'una senzilla afirmació identitària. Valencians, mediterranis. Una identitat, un context i la voluntat de tirar avant en coses ben fetes, en l'àmbit, com no, de la cultura i de la literatura. Volem pensar que som orfebres del llibre, tot i la vocació d'aplegar a un gran públic i, per tant, a totes les butxaques. Voldríem més temps i més diners just per editar més títols i publicar-los millor encara. Però vos assegure que en el temps i els diners de què disposem se'ns fa impossible imaginar més amor pel nostre ofici, més passió i més dedicació. El nostre ofici, ja ho sabeu, és el llibre, la literatura. El nostre ofici és València. Clar i ras. Ens han concedit diversos premis molt estimats. L'últim és el que rebrem el proper dia 20, atorgat per la Generalitat Valenciana al llibre juvenil millor editat de 2020. El traficant de nits, d'Ivan Carbonell, de 2019, perdoneu. Precisament, aquest llibre va ser Premi Diafebus de l'any passat. És un reconeixement que ens ompli de goig i satisfacció, però que no ens fa perdre el punt de mira ni un grau.
perquè heu de saber, i molts ja ho sabeu, que la nostra major satisfacció és publicar grans llibres, obres excelses, treballar-se en cada paràgraf, mimar-se en cada revolta del llenguatge, revisar-se fins a l'avorriment en la pretensió de la excel·lència, sempre tan esquiva. I com que assovint que les obres siguin bones i tinguen èxit no són coses que vagin necessàriament de la mà, part de la nostra faena és fer aplegar aquests llibres al gran públic, convidar al vincle afectiu més intens possible entre autor i lector. I dins dels llibres, que en Drassana en fem de molts gèneres, no cal que vos diga que l'estrela és la novel·la, la peça més desitjada, el gran anhel. Publicar grans novel·les i en elles colpir els lectors, valencians o no, però en valencià. Publicar grans obres, grans novel·les i en valencià. Com si bastírem vaixells en unes drassanes medievals, insistim. Perquè també som d'insistir en l'estel d'aquell exlibris del gran patriarca de la nostra cultura llibresca, en Nicolau Primitiu, que ja ens deixà dit allò de treballar, persistir, esperar. Quina gran sort tenim, amigues i amics, de trobar en este camí la complicitat sincera i absoluta de Miquel Miró, de Joan Ignasi Alfonso i de València Plaça, que ens permet que el nostre treball conscient i constant puga armar-se d'ambició i convertir-se en realitat. Com en estos premis, que són ja essencials per a la literatura valenciana, com en la revista Lletraferit, que s'ha convertit en catalitzador de tanta creació periodística, històrica, literària, d'alt voltatge. Quina gran sort de comptar en la complicitat de tots vosaltres, escriptors, agents culturals i governants. Gràcies per fer-nos costat. És el vostre alè, el vent que ens fa navegar. Moltes gràcies, Felip. I a continuació es concedirà el tercer Premi Diafebus de novel·la juvenil. Però abans, Joan Ignasi Alfonso, director d'Expansió Ediciones Plaza, ens dedicarà unes paraules. Bé, molt bona nit a tots. Moltes gràcies, gràcies especialment en un any com este. Jo crec que és especialment d'agrair que estiguem nosaltres en una nit com esta, la gala de lliurament dels Premis Lletraferit. I voldria més personalitzar aquest agraïment també en les autoritats i les institucions presents avui així. Crec que té també especial mèrit, donades les circumstàncies. Gràcies, conseller d'Educació, Cultura i Esports. Transmet, si no t'importa, el nostre agraïment també a la vostra conselleria, perquè sense el seu suport totes aquestes iniciatives probablement serien molt més difícils de dur a terme. Gràcies, moltes gràcies també a les autoritats de l'Ajuntament de València, a Sandra Gómez, vicealcaldessa, també a Maite Ibáñez i Glòria Tello i de més autoritats. Gràcies a tots. Des d'Ediciones Plaza volem aprofitar aquest esdeveniment per reforçar, per refermar i per consolidar la nostra aposta i el nostre compromís amb la llengua i amb la literatura valenciana. Sabeu tots, imagina, que som un grup d'empreses privades i com a qualsevol altra empresa privada, evidentment, la nostra sostenibilitat es basa en buscar projectes que siguin rendibles, en assegurar un benefici operatiu que sigui estable, però això ens ha deixat, a més, ens ha permès estendre's per el territori valencià. Estem des de ja fa algun temps en les 3 províncies valencianes i des de fa aproximadament un any estem també fora en l'apertura de Múrcia Plaça i la nostra intenció, evidentment, és continuar més enllà. A mesura que les circumstàncies es vagin posant més de cara, volem estendre's per part de la resta del territori estatal i fins i tot arribar més enllà, per què no? Però la nostra presència avui així no té res a veure amb això. La nostra presència i la nostra aposta per el projecte que portem endavant juntament amb l'editorial Drassana no té res a veure amb l'activitat convencional d'una empresa privada
i no estem així per obtindre un benefici addicional que afegir a les nostres xifres. Més aviat, la nostra intenció és aprofundir en les arrels que tenim amb el territori que ens ha vist néixer i des del que ens volem projectar a la resta del món. I en aquest context és el que hem tingut la sort de trobar-nos en els nostres amics de l'editorial Drassana, en Felip, en Toni, en Vicent, que ens han permès acompanyar-los en aquest projecte editorial Lletra Ferit, que comença, diguem, en un punt de trobada, perquè nosaltres som editors de diaris i de revistes i vosaltres sou editors de llibres i també de revistes, i en les revistes ens hem trobat. Hem col·laborat en l'edició de Lletra Ferit, després hem posat en marxa l'edició digital, que volem millorar en les pròximes setmanes, i hem acabat per convocar els Premis Lletra Ferit, els que celebrem avui la tercera edició. Partim del convenciment que el valencià, que comparteix territori, que és una de les llengües més fortes del món, evidentment és un orgull i una sort que puguem compartir llengua i cultura en centenars de milions de persones, però per la nostra llengua original, per al valencià, no deixa de ser una situació complicada, que fa que el valencià necessita defensa, i no d'una manera conjuntural, que necessita defensa, que necessita suport i que necessita estima dels valencians ara i sempre. I és en aquest context en el que nosaltres hem apostat, en aquest cas concret, per l'edició de continguts en valencians, i en concret per l'edició de continguts originals. No tenim res en contra que es traduïsquen obres d'altres llengües al valencià, però no particularment del castellà, que resulta més difícil d'entendre, partint de la base que els valencianoparlants són també castellanoparlants en la nostra pràctica totalitat. Ningú es posa a llegir en valencià a Vargas Llosa i a García Márquez. Entenem que té molt més sentit crear continguts originals en valencià, tractar que siguin atractius i entretinguts, i és per això que fem premis, perquè n'hi ha una concurrència, valorem la qualitat de les obres, i enguany tenim l'orgull damunt d'anunciar que estem reeditant la primera novel·la dels Premis Lletra Ferits, L'últim dels valencians, que és de Guillem Colomer, des del meu punt de vista una joia en la que ens permet reflexionar sobre l'evolució de la idiosincràsia i la identitat valenciana, al temps que és també un thriller d'allò més entretingut. Jo, si no la llegit, us la recomano de tot cor. És un tros de novel·la, jo dic que hi ha orgull propi també, com a coeditor, juntament amb llibres de Sona dels Premis Lletra Ferit. Estos èxits ens fan continuar endavant i crec que la nostra aposta és decidida, és ferma. Jo no vull dir-vos res més, només demanar-vos que parleu, que vos comuniqueu en valencià més, si podeu, perquè cada paraula escrita, parlada, sentida en valencià, és una xicoteta manifestació de vida més que necessària per a una llengua tan compromesa com la nostra. Moltes gràcies a tots, bona nit, i com va dir Felip Bens l'any passat, visca la novel·la. Moltes gràcies, Joan Ignasi. I el guanyador del primer premi Diafebus de novel·la juvenil és... Carme Cardona per La casa invisible. Distingides autoritats, membres del jurat, estimat públic, abans que res vull agrair l'existència d'aquest premi. Moltes gràcies a Ediciones Plaza, Llibres de la Drassana, la revista Lletra Ferit i als membres del jurat per haver valorat tan positivament el meu treball. És un estímul per a continuar escrivint. També vull agrair aquest premi a Héctor, Aleix i Teresa, o com diríem ara, la meva unitat familiar. El Premi Diafebus de narrativa juvenil m'ompli de goig l'ànima. Quan em van comunicar que era la guanyadora no m'ho podia creure. Era a mi? No s'havien equivocat? El meu anhel literari havia fet que ho somiara? Pot semblar un somni, però és real. Així estem. I és un honor compartir any amb el Premi Lletra Ferit de novel·la i amb Josep Piera, Premi de Cultura Valenciana, a més d'un gran autor. Ara fa més o menys un any estava a la plaça del Llibre escoltant el prolífic i bon escriptor Ivan Carbonell en la presentació de El traficant de nits, Premi Diafebus 2019. No sé si ho recordarà, però, entre altres coses, em va dir que a veure quan m'animava a escriure.
Bé, Ivan, sembla que t'he fet cas. En relació a la gala, em van comentar la possibilitat de dir unes paraules sobre el premi, sobre el llibre, sobre la literatura valenciana. En aquest moment vaig pensar a escriure un discurs sobre la vergonya que em fa parlar davant un auditori. Crec que aquest no és un bon tema, així que millor passem a l'obra. La casa invisible és un llibre de fantasia, ho reconec. Hi ha éssers màgics, druides, un drac i fins i tot un dels personatges és un gat i parla. Tot i això també té un punt de realitat. El que comença com un viatge familiar a Irlanda es converteix en un viatge iniciàtic per a l'Alba, una xiqueta que no sap on està ni per quin motiu. Aquesta és una història de descobriment, de recerca de les arrels i de la veritat, no exempta de perills i de persones que no sempre tenen les millors intencions. És un relat de misteri, amistat i màgia. Parlant de màgia, aquest premi, el Lletraferit, s'hauria d'haver celebrat la nit de Sant Joan, la nit més especial de l'any. I així estem, 5 mesos després, en una nit que no és la de Sant Joan, però que per aquest motiu no deixa de ser màgica. Gràcies a l'esforç i el treball d'Ediciones Plaza, Llibres de la Drassana i la revista Lletraferit, i de totes aquelles persones que han fet possible aquest acte, podem continuar cap endavant. La cultura no és una activitat de temps lliure, és el que ens fa lliure tot el temps. Nits com aquesta, actes com aquest, ens demostren que la cultura és segura i que no només podem, sinó que hem de continuar mirant al futur. La cultura es fa fent-la i defensant-la, amb mascareta, amb hidroalcohol, a 2 metres de distància, com siga, però sempre endavant. Moltes gràcies. A continuació, Toni Sabater i Vicent Baidal faran l'atorgament d'un nou premi, el Lletraferit de Cultura Valenciana. Dir-vos que s'han repartit en una bossa als assistents el darrer número de la revista Lletraferit i el Premi Diafebus 2018, Les aventures del capità Boira a Eivissa i Formentera. El premiat i homenatjat d'avui d'enguany és, evidentment, que ens ha dit Josep Piera. Jo vos dono la bona nit i diré la meua. Anava a dir bona vesprada, bona nit ja. Quan l'any passat encetàrem la concessió dins dels Premis Lletraferit del Premi, perdoneu però és que Joan Ignasi és molt alt, del Premi de Cultura Valenciana en la persona de Joan Francesc Mira, teníem clar que el guardonat o guardonada havia de reunir bàsicament 2 qualitats. Una aportació cultural inequívoca i que aquesta aportació haguera ajudat a eixamplar els marcs mentals i físics de la valencianitat, de la consciència de valencianitat. La concessió que fem enguany a Josep Piera pensem que complís sobradament aquestes 2 qualitats. Tot i que la primera paraula amb la qual associem mentalment el nom de Josep Piera és la de poeta, pensar en ell només com això, com a poeta, molt probablement és quedar-se molt curt, perquè ens trobem davant d'allò tan poc habitual, tan envejat i a vegades tan mal entès com ser, i en aquest cas ho hem de dir amb rotunditat, un escriptor total. Tota aquesta immensa pulsió literària ha portat a Piera, al cap d'una llarga i fructífera carrera, a poder presentar les seues credencials com a narrador o com a autor de relats curts, amb títols com Rondalla del Retorn o El Gran Guerau, assajos com Els poetes aràbigo-valencians o El paradís de les paraules, llibres infantils i juvenils com La Raboseta i El Rabossot, biografies com Jo soc aquest que em dic, Ausiàs Marc, narracions de viatges com Seduccions de Marràqueix,
Estiu grec a Jerusalem o Un bellíssim cadàver barroc, pot ser este últim un dels seus llibres més clàssics, convertit ja en tota una guia o vademecum definitiu per a qualsevol valencià de viatge per Nàpols i el sud itàlic. Però també traduccions de l'àrab o de l'italià, o llibres de memòries, autèntics luxes testimonials que ens ha regalat com Arran del precipici o Els Fantàstics 70, que és la seva obra més recent, o col·laboracions amb músics com Carles Dénia per a donar això, música, a textos que s'embellien encara més. I sense oblidar, i sense caure-li els anells, com podria córrer amb qualsevol altre poeta, diguem, més afectat o vanitós, investigacions o divagacions al voltant de la gastronomia, tributs, autèntics tributs a la memòria dels sabors que som i fórem, llibres com Els arrossos de casa o el llibre Daurà de la paella, que és, si no m'enganye, el seu penúltim dels que ha publicat. Tota aquesta ànsia de totalitat expressada literàriament és, al meu entendre, un reflex perfecte de la devoció per la vida que té i manté Josep Piera, de la seva enorme generositat, de l'alè poètic que traspua en cada cosa que fa, en cada cosa que ens oferís. Perquè, com dèiem al principi, Josep Piera és escriptor total, però és essencialment i a temps complet, sense descans, sense treva, poeta. La poesia, aquest impuls dels déus que va atrapar aquell jovenet, aquell donzell que ell mateix es descriu en el seu darrer llibre, és el moll de l'os, la columna vertebral de la seva ja extensa producció. Des dels primers versos adolescents fins als que conté el seu últim poemari, el Temps trobat, Premi Alfons el Magnànim, Josep Piera ha gastat amb delicadesa i passió milers de paraules, tota la seva pàtria de paraules per a mostrar-nos l'home que és, la seva percepció del món alçada des de la bondat i la generositat que l'impulsen i, sobretot, des del do del qual gaudís, aquesta capacitat de fer poesia, gènere que per a mi representa la quintessència de la literatura, i fer-ho amb els seus dos materials tan necessaris com irreductibles, la veritat i la bellesa. Presoners d'un parèntesi, el somriure de l'herba, En el nom de la mar, Cants i encants o El temps trobat són només uns quants dels molts llibres de poesia que ha publicat. Mostra de la vitalitat, potència i presència de les lletres valencianes, però també espill, inspiració i plaer per a milers de lectors agraïts, per a les onades incansables de poetes jovens que han vingut i que vindran. Un llegat formidable i un luxe ètic i literari que resistirà, com un dic fet d'aquella mescla indestructible de bellesa i veritat, els embats infal·libles del temps. Tots aquests llibres de versos i molts més ara els tenim, afortunadament, en l'excel·lent edició que va fer molt recent la institució Alfons el Magnànim i que ha recollit tota la seva obra en un únic volum de poesia completa, que de ben segur ja no ho és tant, perquè, sens dubte, encara vindran més coses que eixiran des dels calaixos i el cervell de Josep Piera, des de l'ànima i el cor de qui és permanentment i per a goig nostre i per molts anys poeta. Per acabar de fer-ho tot bé, el nostre premiat d'enguany també ha sabut crear un espai físic reconeixible, aquest territori mític i primordial que precisen les literatures més perdurables i que en el cas de Josep Piera és la Droba, al cor de la seva benvolguda Safor natal. Des d'allí, des de la casa on viu en la seva més dolça companyia, Piera observa envoltat de pins i muntanyes la successió dels dies i les estacions, la vida que passa, i tot el que descriu des de fa molts anys té el perfum i l'aire d'aixos pins i d'aixes muntanyes, de la seva presència i de la seva nostàlgia quan està lluny. Un espai que sempre estarà unit al seu nom. I acabe. La concessió del Premi de Cultura Valenciana a Josep Piera és el nostre reconeixement a la seva persona, a la seva obra excelsa, al seu compromís amb el país i la seva llengua, el valencià, i al mateix temps un homenatge que pensàvem que li devíem
i que ara paguem a la seva bonomia, a l'alegria i la generositat que estan sempre dins d'ell i que no són sinó l'expressió del seu agraïment permanent a les lletres i a l'estrany i fascinant fet de viure, com expressa perfectament amb este fragment del seu poema Quartet de la nit plena en estos versos. Participar de l'espectacle quotidià, de trobar tots els sons i les veus, tots els perfums del vent, totes les mans ofertes, viure la saviesa de l'instant, vinguen d'on vinguen meravelles, el plaer profund dels espills, les imatges intenses del gaudi, palpar en cada cosa el temps inesgotable, els jocs estridents dels infants, la corfa arrugada d'un vell, cortines que no amaguen cap mostre, la mà sobre la taula, parets, mobles i goig. Ara i així, la vida. Moltes gràcies, Josep. Moltes gràcies a tots. Ara i així, la vida. En efecte, perquè Josep Piera és el gran poeta del goig i de l'esperança de viure, de deixar-nos endur pels sentits i per la bellesa que ens envolta, siga física o intel·lectual. És probablement per això que és un dels nostres lletraferits més estimats i és també probablement per això i per la seva meravellosa capacitat de crear art amb paraules que quan d'ací molts anys es recorde el ressorgir de la poesia en valencià, ell siga, junt amb Vicent Andrés Estellés, l'autor més esmentat, volgut i admirat. La seva obra persistirà en les lletres valencianes i en la cultura valenciana. I també en les lletres i en la cultura de la Mediterrània, una mar mediterrània que la mera i que ens ha ajudat a redescobrir, a tornar a imaginar, a tornar a sentir en tots els poros de la nostra pell, per canyars amb sirenes amagades, tot llegint a Homer, a Ibn Hafadja o a Cavafis, a Alexandria, a Istanbul, a Rodes, a Roma, a Siracusa, a Nàpols, a Barcelona o a Alger, a Marràqueix o a la vora del riu Xúquer. No en va, Piera és també el poeta de la mar, de la nostra mar, que ha sabut transmetre la seva música en blau impregnada d'una vida joiosa. Una vida que sempre ha volgut viure de manera lliure i voluptuosa, amb una actitud permanentment alegre, fèrtil i generosa, que a més ha contribuït decididament allà on ha anat i molt més enllà de la literatura a l'enfortiment de la valencianitat. Perquè avui no només volem honorar l'escriptor, sinó també la persona de Josep Piera, una persona excepcional que desprèn amor, amor a la vida, a la terra i a tots els que l'envolten, que són i que som molts, moltíssims. És per això que també volem remarcar i posar en relleu o en marbre, si poguera ser, dos de les seues tasques, potser no tan conegudes, però igual d'importants. Una és la seva feina de mestratge literari, una feina silenciosa, de mestratge literari de nous poetes, nous novel·listes i nous lletraferits jovens que s'estimen la nostra llengua i que volen fer-la perdurar en la immensa mar de la cultura universal. Sempre els ha acollit amb calidesa, amb prodigalitat i amb bons consells que els han ajudat a triar millor la travessia. Així mateix, una altra de les grans tasques que ha dut a terme ha sigut la d'un constant activisme valencianista, una preocupació viva pel passat, el present i el futur dels valencians que, cosa rara en el nostre país, s'ha allunyat de dogmatismes i de capelletes i pot ser precisament per això s'ha vist després poc reconeguda. Eixa obsessió per la nostra existència, la del llarg viatge d'un poble valencià amb llengua pròpia, memòria pròpia i referents propis, l'ha sabuda contagiar fecundament a través de lúcides i inacabables converses al voltant d'una taula parada. I en tot aquest camí, el de la poesia i les lletres, el mestratge i l'activisme, ell mateix s'ha convertit en un element cabdal de la valencianitat, en un referent, en present i memòria, en una veu pròpia de la nostra llengua.
Josep Piera és llum i bellesa per als valencians, però també argamassa i tapial. Una persona, com deia, excepcional, que permet i ens permet a tots fer realitat el que diu la seva estimada cançó. Si em mor, que el cant siga ja realitat. Si em mor, que les esperances siguen fets i que d'altres continuen el que nosaltres continuem. Que el seu exemple, la seva actitud i la seva trajectòria ens servisca a la resta per a viure amb més intensitat i joia esta festa que és la vida a terres valencianes, la vida a la Mediterrània i la vida al món. Saludem-lo, honorem-lo i brindem amb ell com ell ho fa en els seus mítics versos. Tot és efímer, tot, delers i dolors. No hi ha ningú, només la nit anant-se'n, i jo, mut, fent el darrer brindis, sol. Josep Piera, este és el nostre brindis per tu, el Premi de Lletra Ferit de Cultura Valenciana. Moltíssimes gràcies per tot. Bé, bona nit. Gràcies a tots. Persones, institucions que organitzeu aquest acte i concediu aquests premis. Per a mi ha estat una de les coses més inesperades i més il·lusionants d'aquests darrers temps pandèmics en els quals ens toca viure a tots. Jo, darrerament, la sorpresa quan m'ho van dir era gran, perquè des de fa mesos que visc autoconfinat en el meu paradís particular, si voleu, que és la droga, i per edat i per circumstàncies ja estic acostumat a això de viure en una vall més o menys solitària d'hivern i mirant les muntanyes i ara entretingut entre pantalles o finestres, que no deixa de ser el mateix. Per la finestra crec que veig la realitat, per les pantalles em diuen el que és la realitat. En realitat, la realitat no és ni una ni l'altra, però per a mi és més la que veig per les finestres i cada dia canvia que no la que mostres les pantalles que cada dia canvien també. Avui, quan baixava de la droga per a vindre ací com una excepció, no he pogut deixar de pensar, donat que venia al lloc on venia, en els versos d'Ausiàs Marc. Veles events amb molts desig complir, faent camins dubtosos per la mar. És cert. Sense aquests versos, aquest edifici no es diria com es diu. I, per tant, això, si voleu, sintèticament i simbòlicament, significa l'enorme pes que té la cultura, que té les paraules, que té mantindre viva una tradició. Perquè sense aquells versos, torno a dir, jo no estaria ara en un edifici que es diu Veles Events. Es podria dir de moltes altres maneres. Per tant, la importància d'una cultura que a més ens porta a aquests camins dubtosos que és la vida, és crucial per a la nostra supervivència o alta vivència. Supervivència no en el sentit de pidolamenta, sinó de vivència super. Com surrealista és per damunt de la realitat, supervivència és per damunt de l'estricta vivència animal, per tant, com a persones. Si jo tinc algun mèrit, no és la literatura, perquè per a mi és un don natural. Des que tinc 15 anys que volia ser poeta i els versos m'acudien
ells a soles a mi. De fet, soc poeta perquè ho vaig trobar fàcil, perquè no m'agradava estudiar i vaig pensar, no m'agradava l'ofici que mon pare volia per a mi, i un dia, anant pel carrer, al col·legi, se'm van acudir uns versos, bueno, no sabia ni què eren uns versos, em contava històries, una la vaig escriure, a la gent li va agradar i jo vaig dir, aquest és el meu ofici. Si una cosa que em ve de dins l'escric i als altres els agrada, jo feliç, ells feliços, això és el meu. Per tant, això és a lo que m'hi vull dedicar de per vida. I he tingut la sort o el privilegi de poder-ho fer. Després, el risc absolut d'haver volgut triar com a eina artística una llengua que jo herete familiarment, però que no té una tradició consolidada. M'agrada dir que jo soc de Gandia i en Gandia molt poca gent sabia qui era Ausiàs Marc. Per tant, sempre he dit que som fills o hereus d'una tradició d'oblits, d'una tradició de desinformacions sistemàtiques que ens han amagat el nostre passat, que ens han impedit construir el nostre present i que no volen que ens imaginem el nostre futur. I això és contra el que jo ens rebel·le, perquè tenim un passat, tenim una història, tenim un present, tenim una vida i tenim dret a imaginar-nos el futur. Per això la mar Mediterrània, és per a mi aquest futur. Aquest ample mar d'onades que ens porta cap al passat, cap al present i cap al futur, cap a un passat esplèndid, cap a un present agònic, tot siga dit de pas. Ara ens hem oblidat per la pandèmia, però s'està convertint la Mediterrània en un cementeri marí, amb perdó de Paul Valéry, perquè ell era una altra cosa el que volia dir en el seu poema El cementeri marí. Però per a mi és un espai de vida just en el que els valencians tenim una projecció històrica i espiritual. És a dir, perquè un dels problemes que tenim els valencians col·lectivament parlant és que ens creiem que nosaltres sols no som prou. No som prou per a bastir una cultura sòlida, no som prou per a tenir un pes polític propi, no som prou per a res. Necessitem l'ajuda de més gent, necessitem formar part d'un col·lectiu més ampli que ens arrope i ens doni espenta. Jo aquest col·lectiu, des d'un punt de vista cívic i cultural, aquest el veig en la mar, el veig en la Mediterrània, el veig en aquest món de pluralitats on cadascú, parlant una llengua, vivint unes vivències, se sent a casa. I on sent a casa, en una illa grega, menjant pel torrat, encara que diga calimera, que és bon dia, em sent en ma casa, allà que un dia pla, on diguem bon dia, tots em contesten bon dia, i així podria dir, em sent a gust, perquè els sentits, els olors, els gustos de la Mediterrània els compartisc per edat, per cultura, per herència i per desig i voluntat de ser. Per això, ja el dic, la cultura és tan important i la literatura és la millor expressió imaginable, perquè sense veles i vents no hi hauria aquest edifici. Tinguem en compte, sense veles i vents no existiríem. Sense Ausiàs Marc no seríem res en aquest moment. I això no vol dir que no tinguem una gran història anterior, de la qual en soc un profund admirador, escrita en àrab. I això no vol dir que no tinguem escriptors castellans d'altíssima solvència, com Francisco Brines, per exemple,
però el que ens fa ser el que som és aquesta tradició que nosaltres naix amb aquell veles de dents amb molts desig complir, faent camins dubtosos per la mar. Fem aquests camins dubtosos per la mar i procurem arribar a un bon port, que és el que dona sentit ple a la vida, que és el més important, no ens oblidem. Hem vingut així a viure i volem viure. Jo, el primer, encara que ja sé que me'n queda un trosset només, no? Però així i tot me'l menjaré mosset a mosset, delectant-me'n com quan menjo un plat que m'agrada, per a que em dure el màxim de temps possible, perquè el millor de tot és la vida. No ens oblidem. Bona nit. Igual que pesa prou. Senyora Albert. Companys de l'alegria, provocadors, fulgents, arcàngels del fosc camp que em visitàveu, torneu ací i amb mi, torneu, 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 torneu. Genets de la tempesta, descavalqueu a vesmes, veniu a vora me, vibrant ficció del mar. La vella vall vos crida, amonades pel vas. Companys de l'alegria, provocadors, fulgents, arcàngels del fosc camp que em visitàveu, torneu ací i amb mi, torneu, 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 torneu. Veniu, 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 entre la música o en qualque olor llunyà o dins del somni. Companys de l'alegria, provocadors, fulgents, arcàngels del fosc camp que em visitàveu, torneu ací i amb mi, torneu, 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 torneu. Pel finestral obert, darrere les cortines, torneu, veniu, entreu, ací us espere. Companys de l'alegria, provocadors, fulgents, arcàngels del fosc camp que em visitàveu, torneu ací i amb mi, torneu, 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 torneu. Torneu.
Enhorabona, Josep Piera. Visca la troba, visca Beniopa també i la Safor. I ara continuem després d'este vídeo tan emotiu i demanem la presència de Josep Vicent Miralles, membre de la revista Lletra Ferit i l'editorial Llibres de la Drassana, per a fer entrega del següent guardó i últim de la nit, el tercer Premi Lletra Ferit de novel·la. Bé, bona nit a tots, moltíssimes gràcies. Estem ja tancant la nit, una nit que ha sigut particularment emotiva, molt emocionant i molt significativa per a tots nosaltres. I des de l'editorial Drassana no ho volem fer sense donar-vos les gràcies una vegada més a totes les persones i a totes les institucions que ens heu acompanyat. Conseller de Cultura, Educació i Esport, Vicent Marçà, representants de l'Ajuntament de València, representants de la societat civil, representants de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, del món de la cultura, del món de la història, del periodisme i també autors de Drassana premiats d'anys anteriors, Ivan Carbonell, Guillermo Colomer. Tots vosaltres, i en aquest cas en paraules de Joanom Martorell, sou l'argent, la gent i el forment que necessita qualsevol epopeia col·lectiva. Tots vosaltres sou absolutament imprescindibles per a que aquesta nau continuï fent camí. Així que, una vegada més, i no és retòrica ni literatura, moltes gràcies. Bé, quin plaer participar en la gran nit de les lletres valencianes. En només 3 anys, els premis Diafebus de novel·la juvenil i Lletra Ferit de novel·la s'han consolidat com una fita literària en la nostra llengua. Des de la primera edició han sumat milers de lectors entusiastes, milers de persones que han trobat un vehicle de plaer, d'autoconeixement i de connexió amb la seva memòria, que és tant com de connexió amb el seu futur, amb el futur de tots nosaltres. Pàgina a pàgina, llibre a llibre, hem treballat amb la passió dels mestres d'Aixa per a que la nau del País dels Valencians navegara ferma en camins dubtosos. Això ha sigut possible gràcies a la generositat i al talent i al treball dels nostres autors, perquè això va de treballar, i ja disculpareu l'obvietat, per a plegar a la llum d'esta nit s'han hagut de travessar deserts de foscor individual. Per cada vegada que un autor aconseguís esdevindre atlas i alçar la pedra de la paraula, abans ha hagut de ser 15.000 vegades Sísifo. I humilment, metòdicament, baixara per la pedra una vegada i una altra vegada i una altra, 15.000 i 15.001. I la seva tenaç excel·lència ens inspira i ens ofereix una valuosa lliçó a tots i també un imperatiu ètic com a poble i com a individus. En només 3 edicions, el creixement dels premis ha fet que rebérem un nombre importantíssim d'originals, novel·les de tots els gèneres, novel·les de tots els estils. I estem convençuts que, a més del premi econòmic i a més de l'estímul de veure l'obra publicada, ha influït, i no de manera menor, el cartell precedent. Que qualsevol escriptor, que qualsevol escriptora voldria compartir este incipient però prestigiós premi amb Carles Fenollosa, amb Guillermo Colomer, amb Ivan Carbonell, amb el nostre amic Tono Fornes i des de fa uns minuts amb Carme Cardona. Enhorabona, Carme. Cada novel·la ha sigut un èxit d'adhesió, un triomf emotiu que ha desbordat la fredor quantitativa i tornarà a ser així, perquè esta nit els Premis Lletra Ferit de novel·la sumen un autor i un llibre que són un tro, que són una barbaritat. La novel·la que premiem enguany, en paraules del jurat, està destinada a convertir-se en un llibre emblemàtic per a una ciutat, perquè València és probablement el gran personatge de fons, l'escenari damunt del qual el protagonista, Albert Sanchis, desgrana la seva vida. Des de la València menestral, del Mercat Central, l'autor ens fa arribar un crit d'auxili a la memòria per una ciutat perduda, per uns marges salvatges de la vida i de la busca de la serenitat i l'estabilitat, probablement el leitmotiv del gran viatge.
és un vell cant d'amor i pèrdua a una ciutat i a un temps que, gràcies a esta gran novel·la, romandrà en la memòria emocionada de tots i de totes els que tingueu la fortuna de llegir-la. I ja sense més, crec que és el moment de concloure, veritat, esta nit com correspon, i d'esbrinar ja, veritat, el gran misteri, doncs, avant. I el guanyador del tercer premi Lletraferit de novel·la és Rafa La Huerta per Noruega. Bona nit, gràcies. Pesa, Pesa prou escena que el dice així de moment. Jo havia preparat un xicotet discurs, però crec que després de sentir el mestre Emili Piera, disculpa, Josep Piera, crec que no vaig a dir el que pensava dir. Només mostrar-vos la gratitud, l'alegria. Crec que la nit ha sigut emotiva, ha sigut bonica i anem a deixar-ho així perquè ja és tard, qualsevol moment mos tanquen i mos venen a per nosaltres, encara que estigui així el conseller, crec que no seria de rebut, no? Moltes gràcies. Vull dedicar-li sobretot això a la meva companya Eva. Són ja 17 anys de conversa, que espero que no s'esgote mai. T'estime molt, guapa. Ja saps que si sóc una mica millor persona és gràcies a tu. I no res. L'escultura me ve de categoria per a ma mare. El dimarts és el seu natalici i la pensa regalar. Crec que serà el regal que més emoció i il·lusió li faça. I vull donar-li les gràcies a Drassana per tot. Fa 6 anys van publicar un llibre que, si no hagués sigut per ells, segurament romandria en calaix de casa, la del Bartorino, un llibre escrit en castellà, però que d'alguna forma també em va espentar per intentar fer coses d'una altra dimensió. Ho he intentat, espero que vos agrade. Vull felicitar, per suposat, a Josep. Ha sigut un plaer llegir-te, escoltar-te, coincidir amb tu en esta nit màgica per a mi, sobretot per la teua presència, perquè de veres que t'estime i t'admira molt. I felicitar també a Carme, enhorabona, espero que pugui llegir el teu llibre i que segur que m'agrada. Conseller, bona nit, gràcies a València Plaça i no res, espero que la novel·la vos agrade, però almenys que estiga a l'altura tant de la primera de Carles Fonollosa com la segon de Guillem Colomer. He de dir-te una cosa, Guillem, a voltes vaig pel carrer Cavallers a veure si me trobo en Catrín. Encara no l'he vista, però segur que qualsevol dia me la veig. Moltes gràcies a tots. Enhorabona, Rafa. I per a concloure aquest acte demanem la presència del conseller de Cultura, Vicent Marsà. Nit a totes i tots. El cert és que han estat uns parlaments preciosos i ho he de dir així, per tant no vull trencar la màgia de la nit, per tant intentaré no allargar-me massa. Primer que res vull donar les gràcies, evidentment, tant a València Plaça com a la Drassana com a Lletraferit, evidentment, que feu projectes com aquest, com el lliurament d'aquests premis, als companys i companyes de les institucions que avui estan presents també, de l'Ajuntament de València, de la Diputació de València i dels representants de la societat civil, la societat valenciana, de la gent de la cultura del nostre país i, evidentment, als premiats i la premiada d'aquesta nit. Sincerament, crec que allò que feu, tant Drassana com València Plaça, com evidentment Lletraferit,
és una mostra del que avui precisament heu estat dient, no? I ho mostreu cada dia amb fets, no només amb els discursos, sinó amb els fets del dia a dia. Projectar-nos cap a la nostra societat, cap a la societat valenciana, de forma desacomplexada, de forma directa, moderna, amb gust, amb qualitat, amb cura per cadascun dels detalls i amb la veracitat de saber que aquelles coses que es diuen no només han de ser verdaderes, sinó que a més han de tindre un trasfons darrere, han d'estar constatades. D'eixes finestres de les que parlava abans i pantalles de les que parlava abans Josep, una d'eixes pantalles que saps que sí, que és fiable, és precisament València Plaza, i ho és també especialment la revista Lletra Ferit en els continguts que hi treballeu, i sobretot perquè són una finestra no només al nostre món, al nostre territori, a la nostra cultura, sinó també ho són a la resta del món. I crec que això és una de les qüestions que hem de posar en valor. Vosaltres poseu en valor que és possible des d'ací, sense necessitat d'anar més enllà, sense necessitat d'anar a buscar més, sinó sent propis, com a valencians i valencianes, projectar-nos al món sense cap tipus de complexe i fer-ho, a més, de tu a tu, amb tota la nostra valencianitat i amb la nostra modernitat, sense renunciar a ni un mil·límetre del nostre passat que ens fa ser qui som i que ens fa estar en edificis com aquest, com deies, que s'anomena Veles Events. Jo, com deia, no vull ser gens llarg, però sí que és cert que heu nomenat referents literaris, culturals, fins i tot hem estat veient la mar darrere nostre, davant, no? D'ara darrere meu, tota la gala, i crec que és especialment rellevant en els moments que vivim. Parlàveu, heu fet referència fins i tot, ara crec que ha estat en el darrer Parlament, al mite de Sísif, de com els escriptors, la gent de la literatura, moltes vegades i tantes vegades repetint i intentant avançar en les seues creacions, tantes i tantes vegades repetint i seguint fins a arribar a trobar la bellesa i la vida de la que parlàvem. En aquests moments jo crec que totes i tots ens hem sentit com Sísif també, en aquests moments de pandèmia que ens ha tocat viure, de tornar a avançar, tornar a fer i pareixer que no s'acabava mai, que sempre estàvem al mateix punt. No obstant això, així estem. I així estem gràcies a totes i tots vosaltres, parlant i gaudint de la cultura, donant un homenatge, fent un homenatge a tantíssima gent de la cultura que ens ha acompanyat avui, i sobretot fent també un crit a la cultura per a seguir pervivint. I jo crec que això s'ha de donar les gràcies, i vull donar les gràcies en nom de la Generalitat, evidentment, com a conseller de Cultura. Hem nomenat també a Cavafis i ha eixit, crec que 2 vegades en els discursos. Efectivament, hem de fer encara molt de camí per aquesta mar, per la mar que ens uneix i que és ben nostra, evidentment, però jo crec que precisament ara, en el que probablement totes i tots ens hem sentit que vivim en un oceà d'incerteses, doncs totes i cadascuna de vosaltres i els vostres projectes són illes de certesa que ens ajuden a seguir sabent, a seguir avançant, a seguir sabent que aquest camí cap a aquesta Ítaca que busquem, doncs és possible fer-lo, a pesar d'això oceà d'incerteses, perquè és possible construir-lo des de la major estima cap a les coses ben fetes, cap a la nostra cultura, cap a la nostra llengua, cap al nostre país. Per això vos vull donar les gràcies, i vull fer-ho en nom de la Generalitat, evidentment, i vull fer-ho també en nom personal. I ahir ja direu, i què fa ara un conseller dient que també a nivell personal? Doncs mireu, sí, sentat avui així, durant aquesta velada, doncs he tornat a sentir coses que feia temps que no sentia, per agraïment immens, per l'estima cap a persones com Josep Piera, com Carme, evidentment, i com Rafa, premiats avui. Especialment, Josep, vull agrair-te que ens hagis obert tantes finestres al món i que ens hagis obert sempre la finestra cap al nostre poble i que ens hagis ajudat a estimar-nos sense cap complexe, com deia abans, i sobretot gaudint de la vida i posant-la sempre al centre de totes i cadascuna de les nostres accions, per estimar el nostre país, de la realitat que tenim i la realitat que hem tingut, i per projectar-la de la manera que ho has fet en totes i cadascuna de les teves obres, que ens han fet ser qui som. Per tant, deies abans que si no hagués existit un Ausiàs Marc no hi hauria un Veles Events. Estic segur que si no hagués existit tu i les teues obres, hi haurien persones com jo que tampoc seríem ara mateix consellers de Cultura. Per tant, moltíssimes gràcies per la teua dedicació i per tant de treball. I
clar que sí, evidentment, desitjant que en tinguem molts més, que vinguen molts més anys i que no estem sols, que la Generalitat sempre estarà al vostre costat, que este govern estarà sempre al vostre costat, sempre que es tracte de cultura, sempre que es tracta amb la cura que es tracta la cultura en projectes com el vostre i que siga, evidentment, feta des d'ací, mirant al conjunt del món i mirant-nos als ulls els uns als altres per a seguir construint un país més just, més igualitari i més valencià. Moltes gràcies. Bona nit. Moltes gràcies, Vicent, per les teves paraules. Gràcies també a tots els assistents i als organitzadors, a València Plaza, Editorial Llibres de la Drassana i la revista Lletra Ferit per fer possible aquesta edició tan particular. I enhorabona a tots els premiats també i si sobrevivim al 2020, fins l'any que ve.